Sorpresa! Bona nit, benvinguts al Fricandó Matiner Night Show, un programa únic, exclusiu, glamurós, especial, espectacular. I on havíem de fer-lo? Doncs aquí, a l'Hotel Arts, a la planta 41. Així que imagineu-vos tot Barcelona des de les alçades, increïble. Per cert, a veure si ha començat ja això. Què foteu aquí? Escolta, comencem ja, eh? Ja, però tu arribes tard, no? Sí, però... Escolta, què tal? Tot bé? Tot correcte? Es falta alguna cosa? Fantàstic. Molt bé, li demanem al cambrer, vale? Que jo... És que el marxo, que no, que anem tard. Vale, adéu, fins ara. Benvinguts al primer Fricandó Matiner Night Show. Buenas noches, señor Medina. Vaya a ver su coche. Muy bien. Gràcies. Bona nit. Com ens acomiem de l'Arts, tu? Tornarem, eh? Tornarem. Bona nit. Sabeu que triomfat.